Bé, bon dia. Bé, doncs, a veure, molt breument, avui presentem les preguntes que estructuraran els debats. Una mica com ha explicat en Lluís, l'objectiu de tot plegat és establir de manera participativa i col·lectiva aquestes directrius o aquestes bases de la que hauria de ser el contingut d'una Constitució per poder presentar les forces polítiques conjuntament amb l'activació d'aquesta reivindicació de que convoquin una assemblea constituent i una mica per organitzar els debats, també com s'ha plantejat, s'ha estructurat un esquelet que són bàsicament un esquelet del que podria ser un esquelet de Constitució, que són els 7 àmbits temàtics, cadascun dels quals tenia els subàmbits. Cadascun d'aquests subàmbits, cadascun d'aquests subàmbits porta associat un formulari de preguntes concretes, cada pregunta amb les seves opcions de resposta específiques, que són al voltant dels quals s'ha d'articular la discussió de la gent i a través dels quals la gent ha d'expressar la seva opinió. Avui, vosaltres crec que us han entregat les preguntes corresponents a l'àmbit de discussió d'avui aquí, que és el de territori, recursos naturals, sectors estratègics i empreses públiques, però a la web ja hi ha penjades totes les preguntes de tots els àmbits. Per exemple, si anem a l'àmbit 6, que és el d'avui, una pregunta de les que es fa és, la primera, la propietat dels recursos naturals de Catalunya, considereu que han de ser propietat de l'Estat, propietat de la ciutadania i per tant les decisions han de ser preses directament per la ciutadania, propietat de la ciutadania tot el que la gestió i presa de decisions ha de correspondre a l'Estat, etc. O bé a empreses privades. O si anem, per exemple, a un altre àmbit, l'àmbit del primer àmbit, els elements constitutius, a la part de ciutadania o estrangeria, per exemple, si tirem avall, per exemple, quins drets constitucionals han de tenir les persones estrangeres. Si s'ha de reconèixer un model on tota persona, independentment de la seva situació administrativa, se li ha de reconèixer tots els drets, excepte, evidentment, el dret al sufragi, que funciona pel cens electoral. Si els drets només s'han de reconèixer als nacionals, si s'ha d'establir un sistema diferenciat on estrangers i nacionals tinguin diferents tipus de drets. O, per exemple, en l'àmbit 3, que seria l'àmbit d'organització política i d'organització del poder, en el 3.3 del poder legislatiu, per exemple, hi ha una pregunta sobre si el poder legislatiu ha de ser unicameral o ha de ser bicameral. És a dir, podríem posar una gran quantitat d'exemples, sembla que hi ha al voltant d'unes 80 preguntes distribuïdes en cadascun dels àmbits i dels subàmbits, que, com dic, estan ja des d'avui al matí totes penjades i es poden consultar a la pàgina web. Molt ràpidament, simplement per explicar quin és el procediment que s'ha fet servir per elaborar aquestes preguntes, o sigui, aquestes preguntes no és que sorgeixin així del no-res. Bàsicament el procediment ha sigut el següent. Durant un període de 3 o 4 mesos el que s'ha fet és recopilar tota una borsa, si voleu, de preguntes. Una mica les fonts d'on surten aquestes preguntes són, per una part, propostes que fan exmembres del que era el Consell Assessor, per altra part, propostes que venen també de membres del que era el grup de treball metodològic que tenia aquest Consell Assessor, altres preguntes que provenen d'experts sobre temes concrets a partir de reunions específiques que s'han anat fent amb diverses persones i un altre bloc de preguntes que provenen d'entitats o organitzacions de diferents sectors. Abans de l'estiu es va fer una reunió oberta a Barcelona, on hi van participar un divers nombre d'entitats i en aquella reunió el que es va fer se'ls va presentar aquest esquelet i es va dir que cadascun al seu àmbit aportés propostes de preguntes. Per exemple, hi van haver-hi des d'organitzacions com els Juristes per la República, l'Assemblea de Treballadors en Defensa de les Institucions Catalanes, la Coordinadora de l'Advocacia de Catalunya, Juristes pels Drets Humans del Maresme, Procés Constituent, el grup d'advocats voluntaris de l'1 d'octubre del Bages, etc. Van haver-hi tot un conjunt d'entitats que van també aportar preguntes. Bé, de tot el conjunt de preguntes que van anar provinguent d'aquestes diferents fonts, es va fer aquesta borsa de preguntes
i a partir d'aquí es va començar a treballar per elaborar el formulari final de preguntes. Els criteris bàsicament que es van fer servir per a partir d'aquesta borsa seleccionar unes preguntes o altres, afegir-ne unes, rebutjar-ne unes altres, va ser bàsicament la combinació de 3 criteris. Un és el criteri, si voleu, de la integralitat, és a dir, s'havien de fer preguntes que abarquessin la totalitat de continguts, d'aspectes que podria abarcar una Constitució. Per tant, segurament hi havia aspectes o temes en què hi havia més preguntes, en d'altres n'hi havia menys. Es va haver d'establir bàsicament un equilibri entre totes les parts i si en alguna part que es considerava necessari hi havia algun tema que no s'havia proposat, es va afegir per tal que hi hagués una proposta integral que abarqués la totalitat, com dic, d'aspectes constitucionals. El segon criteri que es va fer servir és això que hem anomenat el criteri del desacord. És a dir, segurament tot el que són drets o institucions democràtiques podríem dir que té una dimensió de consens o acord, una dimensió en la qual tots estaríem d'acord. És a dir, segurament tots els que estem en aquesta sala estaríem d'acord en que una Constitució ha de reconèixer el dret a la llibertat d'expressió o el que un estat ha de tenir un govern, però després també tindria una dimensió de desacord, és que segurament si entrem a discutir el contingut, el límit o l'abast d'aquestes preguntes, aquí ja no estaríem d'acord. Si posem a discutir, per exemple, si persones que tenen opinions de tipus masclista, homòfob o xenòfob han de poder expressar les seves opinions públiques en base al dret a la llibertat d'expressió, sí o no? Doncs aquí segurament no estaríem tots d'acord. O si el govern ha de ser un sistema de govern presidencialista o un sistema de govern parlamentari, doncs aquí segurament tampoc estaríem d'acord. Per tant, les preguntes que s'han fet són bàsicament preguntes que es mouen en aquest segon àmbit, en l'àmbit del desacord, que és on existeix el debat públic. Segurament consideràvem que no tenia cap sentit fer preguntes del tipus s'ha de reconèixer el dret a la llibertat d'expressió? Doncs perquè això ja donem per descomptat que en el moment que es redacti una Constitució es reconeixerà el dret a la llibertat d'expressió o es reconeixerà el dret a la llibertat religiosa, per exemple. Per tant, les preguntes de discussió són bàsicament les que es mouen en aquest segon àmbit que comentem, que és el que hem anomenat preguntes de desacord. Per això si trobeu dir que no pregunten sobre el dret, el que són drets ja culturalment consolidats a la nostra societat, donem per suposat que això ja s'hauria de reconèixer. I per últim, el tercer criteri que s'ha fet servir és el que s'anomena el criteri de progressivitat o de no regressivitat. És a dir, també partíem de la base que hi havia determinats drets o institucions democràtiques que s'han aconseguit fruit d'anys de lluita social i de dècades de lluita social i que, per tant, un procés participatiu el que no pot implicar mai és una regressivitat en drets ja reconeguts. Tampoc tenia cap sentit, per exemple, formular preguntes del tipus cal reconèixer la pena de mort? Perquè consideràvem que també són aspectes culturalment consolidats i que l'objectiu d'un procés participatiu no pot ser mai un retrocés en el gaudi de drets que ja tenim, sinó que l'objectiu d'un procés participatiu sempre ha de ser progressiu, sempre ha de ser avançar endavant, mai retrocedir enrere. Bé, doncs a partir d'aquests 3 criteris, el criteri de la integralitat, el criteri d'aquest del desacord que hem anomenat i el criteri de la progressivitat o la prohibició o la no regressivitat, és que es van acabar elaborant, a partir d'aquella borsa de preguntes que teníem que provenien de diferents fonts, els formularis finals de preguntes. A més, si us hi fixeu, tampoc sí que són formularis preestablerts, però tampoc són formularis tancats del tot. Si agafeu qualsevol pregunta, a part de les opcions que es puguin establir, hi ha una última opció on es pot escriure, que és que si algú considera que la seva opinió no està reflectida en alguna de les opcions preestablertes que s'estableixen, pot incloure una opció de lliure elaboració, si voleu, en aquest últim apartat. I a més, al final de cada àmbit, si algú també considera, o algun grup considera que hi ha alguna pregunta que s'hauria de tractar, que conforma un aspecte fonamental de la qüestió i no ha estat inclosa, al final de cada àmbit també es pot incloure
preguntes també de lliure formulació. Per tant, és una barreja d'uns formularis tancats, però també dona peu a uns certs espais oberts on la gent pugui introduir elements que no estan ja dissenyats. Això és bàsicament molt ràpid explicades les preguntes. A partir d'aquí, com dic, si aneu a la pàgina web ja podeu veure concretament quines són les preguntes de cada àmbit. Llavors, moltes gràcies i donem pas, si voleu, als...